si no es poden posar calderes de gas als edificis nous, Judit Estrada, quines alternatives es proposen? Bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs l'alternativa que es proposa a les calderes de combustibles fòssils són, endevineu, les bombes de calor. Diuen que d'aquesta manera s'evitarà l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, que són els que provoquen el reescalfament global i, en conseqüència, aquesta crisi climàtica que tant estem patint. Però perquè ho entengueu una mica millor i per entendre millor la decisió d'eliminar les calderes de gas, estem amb un expert que ens ho pot explicar. És el Gaspar Martín, que és enginyer industrial i, a més, és expert en energies. Molt bon dia, Gaspar. Què tenen les calderes? Les calderes, la problemàtica principal és que cremen gas o gasoil i, per tant, generen gasos d'efecte hivernacle, com bé deies, i és la problemàtica principal, que hem d'anar reduint l'ús d'aquest tipus de sistemes per tal de reduir les emissions de gasos nocius a l'atmosfera. Llavors, Gaspar, explica'ns per què les bombes de calor són millors que les calderes. Doncs perquè les bombes de calor bàsicament és un sistema que consumeix electricitat, però la seva virtut és que consumeix molt poca electricitat i fent-ho el que fa és aprofitar una energia renovable com és l'energia que tenim disponible a l'aire. Parlant sempre de bombes de calor aerotèrmiques que aprofiten aquesta energia disponible, inagotable, renovable que tenim a l'aire, fent servir una quantitat molt baixa d'electricitat en el seu consum. Però fixeu-vos, els que esteu a casa, el Joan Carles ara mateix us està ensenyant unes bombes de calor que tenen un volum molt gran. No estem acostumats a aquestes bombes de calor. Ens imaginem, Gaspar, el típic expliquem al menjador de casa i ens imaginem això com una bomba de calor. Per què aquests aparells que tenim aquí són tan grans? Perquè els explics que tenim a casa són bombes de calor també, treballen sota el mateix principi, el que passa que són bombes de calor per climatització, aire-aire, que el que fan és escalfar o refredar la nostra estància amb aire, amb una corrent d'aire. Aquestes bombes de calor que veiem aquí també estan preparades per poder produir aigua calenta sanitària per a la nostra dutxa, el nostre bany, etc. El que passa és que la bomba de calor és un sistema que no és ràpid i requereix una quantitat d'aigua elevada per tal de satisfer aquesta demanda. Podríem dir, fent un símil, que és com un termoelèctric. El principi d'emmagatzematge d'aigua és el mateix, el que passa que no escalfem l'aigua amb una resistència, sinó que ho fem amb un sistema d'alta eficiència. Per això aquestes bombes de calor aire-aigua són més aparatoses, podríem dir, en comparació de les bombes de calor split, que tots coneixem. Molt bé, Gaspar, ja ho entenem, són més sostenibles, són més eficients, però també tenen inconvenients. Bàsicament, el que veiem principalment és l'espai. Sí, evidentment són sistemes que són més grans en comparació d'una caldera. A part d'això, també requerim d'una unitat exterior i a vegades és la problemàtica, sobretot si parlem a l'àmbit de la rehabilitació, a vegades és complexa treure la nostra caldera i instal·lar un tipus de sistemes bomba de calor, bàsicament per aquestes dimensions que, com veieu, són bastant grans. I ara que tot això anirà canviant i que es proposa posar aquestes bombes en lloc de les calderes, tenim prou gent preparada, tenim prou instal·ladors que puguin fer aquesta feina? Doncs és una problemàtica important perquè el que passa és que també, més enllà d'una transició tecnològica, també cal una transició professional. I per instal·lar aquest tipus d'equips es requereix d'una titulació específica de manipulació de gasos fluorats i tots els professionals que venien de la caldera, del sector gas, podríem dir, el que han de fer és reciclar-se de forma ràpida, perquè això va molt ràpid, aquesta transició, per tal de treballar no amb equips en gas, sinó treballar amb equips elèctrics que a part requereixen d'una manipulació de gasos fluorats. És una problemàtica que s'està intentant accelerar, aquesta transició també pedagògica, al sector instal·lador sobretot, però potser estem corrent més que no pas el que el sector a nivell d'instal·lació pot assolir. Moltes gràcies, Gaspar. Espero, Ariadna, que al Baños, a la taula, us hagi quedat clar per què s'estan eliminant aquestes calderes de gas. Només us vull explicar que aquí a Espanya estem a la cua d'Europa en el sistema. Estem a la cua de l'utilització d'aquestes bombes de calor. Només una de cada 10 cases té bombes de calor instal·lades. Per tant, encara tenim molta feina a fer. Però una cosa també, per combatre aquesta amenaça que representen les bombes de calor, el sector gasístic ja ha dit, ja ha recordat que les calderes poden funcionar també amb gasos renovables, com per exemple el biometà. Ja veuen una mica les orelles al llop al sector gasístic.